Onda Cero, Catalunya. Et mereixes aquesta ràdio. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. El contingut que desenvoluparem tot seguit té a veure, jo diria que té molt a veure amb el sistema de salut català. Com vostès coneixen prou bé, aquests darrers dies la sanitat catalana ha estat sacsejada, entre cometes, per les reivindicacions principalment dels metges del sistema públic català que demanaven, entre altres aspectes, una reestructuració, una reorganització del sistema de salut i, evidentment, incloses determinades millores a nivell econòmic. A finals de gener, el Sindicat de Metges de Catalunya va organitzar una vaga que va durar 2 dies i que va afectar a gran part dels centres sanitaris, tant d'assistència primària, especialistes i, evidentment, centres hospitalaris. Aquesta situació ha fet que el sistema de salut, que ja estava, diríem, prou estressat, encara ho estigui, potser, hores d'ara, una mica més, amb les repercussions, amb l'impacte que això representa pels usuaris, pels malalts, que en moltes ocasions, massa sovint potser han vist endarrerides les seves visites, les seves proves diagnòstiques i fins i tot determinades intervencions quirúrgiques. Avui farem una mena d'anàlisi, de conclusió, de recull de tot això, del que ha succeït, del per què ha passat i quina pot ser o podria ser o és, en definitiva, la resposta per evitar que en un futur es pugui repetir aquesta situació. I tot això ens ho explicarà tot seguit el nostre convidat, el senyor Francesc Josemaria, que és advocat, que és soci, fundador i director de FJM Advocats, a més d'expert en dret sanitari. En bones mans, amb Carles Aguilar, la ràdio més saludable a Onda Cero, Catalunya. Bé, saludem el nostre convidat, Francesc Josemaria. Bon dia, bona hora, benvingut. Bon dia. Gràcies, molt amable. Home, mire, abans d'entrar en el tema, li faré una primera pregunta. Vostè és expert en dret sanitari. A grans trets, què cal ser, què cal fer per ser un expert com vostè en dret sanitari? És a dir, és molt feixuc aquest tema? Bé, de fet, no existeix una especialitat en dret sanitari. Sí. El que sí que existeix és una expertesa. Jo porto treballant en l'àmbit de la salut com a assessor i com a membre de diferents òrgans de govern i fins i tot com a director gerent de l'Institut Català de la Salut des de l'any 1987. Vull dir, és tota aquesta trajectòria vital la que em permet autoproclamar-me expert en dret sanitari. Molt bé. No sé si caldria que existís precisament una especialitat com a tal, però en principi l'expertesa és el que compta, oi? Exacte. Els anys d'expertesa. Exacte. A veure, ens agradaria que ens digués, per començar, per enfocar el tema, si, sota el seu punt de vista, la percepció, el seu criteri, calia fer aquesta vaga? Jo entenc que no perquè hem estat
durant 2 anys negociant un conveni col·lectiu amb el que en diem el sector de la sanitat concertada, 29 reunions a les quals ha participat Metges de Catalunya, que finalment es va despenjar i no va signar aquest conveni, però que és un conveni que ha portat moltes millores, no només als metges, sinó a tot el conjunt de professionals que treballen en el sector, infermeres, tècnics, administratius, etc. No? Un conveni que des del Departament de Salut s'ha qualificat com històric. Jo no sé si és realment històric, però sí que puc dir, perquè he estat partícip directe de la seva negociació, que és un gran conveni. Per tant, amb aquest conveni i amb aquestes millores substancials que afectaven també els metges, malgrat no el van acabar firmant, doncs crec que perdia bastanta raó de ser la vaga. Hem fet referència al Sindicat de Metges de Catalunya. Per a aquelles persones fora d'aquest sector, quina força té aquest sindicat? Bueno, el Sindicat de Metges de Catalunya, dintre del conjunt de la representació sindical, és un sindicat minoritari, però dintre del col·lectiu de metges és el sindicat majoritari. Per entendre'ns, a la mesa de negociació hi ha 15 membres de 4 sindicats, Metges de Catalunya només té 2 membres, però si miréssim només el col·lectiu mèdic, que encara que hi ha metges afiliats amb els altres sindicats, seria el sindicat majoritari. D'acord. Sembla que la majoria de reivindicacions, com avançava al principi, s'han centrat en l'assistència primària. O sigui, els CAPs, perquè tothom ho entengui. Fins a quin punt creu vostè, fins a quin punt pot actualment un servei de salut afavorir el que seria la pràctica, l'autonomia de gestió dels metges, no només en assistència primària, sinó, per exemple, a nivell d'hospitals o altres serveis sanitaris? Bueno, amb el terreny de l'autonomia de gestió és obvi que hi ha un gran recorregut a fer encara, que els professionals han de poder gestionar les seves agendes, el seu temps de treball, evidentment en coordinació amb els altres professionals, perquè els metges no estan sols, treballen amb un equip, treballen amb infermeres, treballen amb altres professionals sanitaris, amb administratius, per tant... I aquí hi ha un gran recorregut. Sí, anava a dir, perdó, que vistes de fora, sovint, i de manera errònia, crec, quan parlem de salut, quan parlem del sistema sanitari català, pensem en els metges, però hi ha molts més professionals al voltant dels metges. Evidentment. Quan abans parlàvem que era un conveni històric, pensi que l'esforç pressupostari que farà la Generalitat per poder finançar aquest conveni és de 460 milions d'euros. Perquè, clar, com deia vostè, no només existeixen metges, encara que siguin protagonistes, encara que la seva funció... És un paper fonamental. Però són els grans productors de salut, si em permet l'expressió, però no són els únics treballadors de salut. Està clar. I parlant dels metges, però fent extensiu també el tema als diferents professionals sanitaris en l'àmbit de Catalunya, s'ha dit que no estan suficientment valorats a nivell professional i econòmicament. Vostè creu que és així? Bueno, tot depèn del punt de comparació en el que facis, no? En relació a què no estan ben retribuïts, en relació amb altres empleats públics del mateix nivell de diplomat, de graduat, de llicenciat, estan molt ben retribuïts, perquè tenen una carrera, tenen una retribució variable per objectius que altres funcionaris públics, per exemple, no tenen. En relació al que paguen a Irlanda, Austràlia o altres països, bueno, estan més mal pagats, és evident, amb xifres absolutes. També hem de veure quin és el nivell de vida d'aquells països, etc. I que, a més, solen ser països que, perquè no formen suficients professionals, fan una mena de dumping, fent grans ofertes econòmiques per superar les seves deficiències en l'aspecte formatiu. I Espanya, i Catalunya en particular, tenim una gran virtut que alhora és un dels nostres grans defectes, que formem molt bé els nostres professionals i per tant són cobejats per altres sistemes sanitaris. Exactament, aquesta formació, aquest bon nivell de formació dels metges a Catalunya i a Espanya en general és el que provoca, a banda de la situació econòmica comparativament amb altres països, que aquí és menor, provoca que molts metges se'n vagin fora i que es digui i que es manifesti públicament que falten metges? Bueno,
Això també hi ha molt a considerar, no? Segons les dades de l'OCDE prepandèmia, que són les que són fiables perquè podem comparar en el nostre entorn, metges, Catalunya és la tercera regió europea amb més nombre de metges, 4,3 metges per 1.000 habitants. Amb infermeres sí que tenim un gran dèficit. Aquí ja no ens podem comparar perquè estem molt per sota. També per la mateixa raó? Pel tema econòmic, bàsicament? No, aquí una cosa és el nombre de metges que tenim, en tenim suficients. Sí. L'altra cosa és, estan ben distribuïts territorialment, estan ben distribuïts per les diferents especialitats. Clar, tots els metges que fan el MIR volen fer cirurgia plàstica o dermatologia, perquè el que els hi permetrà, quan acabin l'especialitat, fer una activitat privada molt sucosa. I pocs metges volen fer medicina familiar i comunitària. Pocs metges, diu? Pocs metges. Per quina raó? Perquè no és una especialitat, diguem-ne, que estigui prestigiada socialment i que estigui prestigiada professionalment. I econòmicament? Econòmicament estan igual que els metges dels hospitals. En el nostre conveni, inclús un metge de família que cobren un complement que no tenen els metges dels hospitals, que és el que en diem de dispersió territorial, en funció de si t'has de moure pel territori per fer domicilis, pot arribar a cobrar més un metge de família en el sistema concertat català que un especialista d'hospital. Clar, llavors entenc que potser el problema no és la manca de metges, sinó, com vostè ara apuntava, la distribució per especialitats o distribució geogràfica d'aquests metges. Ha hagut una mala planificació. Vull dir, que tindríem un problema amb la jubilació dels metges, amb tots els canvis demogràfics que hem tingut, amb l'envelliment, etc., que tot això influeix molt en l'exercici professional, ho sabíem des de fa molts anys. O sigui, jo ja havia, quan en la meva etapa de director gerent de l'Institut Català de la Salut, l'any 2007 i 2008, ja teníem informes que feien projeccions de futur sobre l'evolució del nombre de professionals i les necessitats que tindríem i fins i tot en quines especialitats. Bueno, l'autoritat sanitària i l'educativa, no ens oblidem, l'educativa és molt important, el nombre de metges que poden entrar a les facultats després determinarà el nombre de metges que sortiran per incorporar-se al mercat laboral, doncs no s'han posat les piles i aquí sí que hi ha un dèficit, i amb això sí que els dono tota la raó amb el sindicat de metges, hi ha hagut un dèficit, una imprevisió en aquest sentit. Però no tot el problema és de manca de planificació, perquè, clar, tots diem, s'han de millorar les condicions retributives dels metges. D'on sortiran les misses per pagar aquesta millora de les condicions retributives? Ara parlarem del tema de les condicions retributives, perquè precisament ahir es donava a conèixer la notícia, i aprofitant el tema ho comentem, que el Departament de Salut farà un sobreesforç, una aportació de 100 milions d'euros per, diuen, millorar l'accessibilitat al sistema de salut. Què vol dir això? Això vol dir que es posaran mesures per facilitar que els usuaris, ara per exemple a l'atenció primària, que en teoria i legalment no tindrien que esperar més de 48 hores per accedir a una visita programada, doncs això, aquests milions d'euros, pugui contribuir a implementar mesures organitzatives i, si és possible, de contractació de personal, perquè quan diem, em permetim un parèntesis, s'han de contractar més metges i nosaltres preguntem, a on? Clar, si no hi ha metges, és el que li anava a preguntar ara. Si la bossa de treball dels col·legis professionals estan buides, si les bosses de treball de les institucions, de l'Institut Català de la Salut, de les diferents entitats que presten serveis estan buides, no hi ha metges. A nosaltres ens fan dumping de l'estranger, nosaltres ho fem amb Latinoamèrica. Això ho vull deixar ben clar, no hi ha metges perquè estan tots ocupats, d'alguna manera. No és que faltin metges, és que estan fent la seva feina. I no és com passava en l'època dels governs de Pujol, que deien que no havia atur en els metges perquè tots estaven al govern, no és per aquesta raó, estan tots ocupats. Per tant, quan diem s'han de contractar més metges, no és possible, no hi ha, el mercat laboral no dona més de sí. No dona més de sí. S'han de canviar les funcions dels metges, això sí s'ha de reordenar, han de desburocratitzar la seva funció, coses que fan que podrien fer altres professionals, ens hem de posar d'acord perquè ho facin altres professionals i els metges es dediquin a lo seu, que és l'assistència. El problema rau, en principi, en la planificació, és a dir, tenim suficients metges a Catalunya,
però està mal planificada la seva activitat. Exacte, i mal distribuït I territorialment. mal distribuït a nivell territorial. Tots els metges prefereixen, jo dic pel meu coneixement, no? I que se m'entengui bé perquè soc marit de metge, i per tant no tinc cap mena d'aversió cap a la professió, prefereixen estar precària en l'entorn de l'àrea metropolitana de Barcelona, a prop dels centres de coneixement, de recerca i tal, que estar de cap de servei a la Seu d'Urgell, perquè per ells ho viuen com una mena d'exili professional. Ara que s'ha remasteritzat la sèrie aquella famosa de Doctor en Alaska i es tornarà a emetre, doncs una mica el sentiment que tenen quan els toca anar allò és un sentiment d'exilats professionals, i això sí que es poden trobar solucions perquè estan en aquests llocs allunyats, al Pirineu, a les Terres de l'Ebre, etc., puguin participar amb aquests projectes de docència, de recerca, etc., que els hi permeti desenvolupar-se professionalment. Jo mai hagués dit que a Catalunya tenim metges exiliats, Bueno, no estan en Puigdemont, però sí que és una mica com es viu el sentiment. Em toca anar a viure allí, aïllat del món... Sí, queda clar. Parlàvem del sindicat de metges, tornem a la vaga. Volem explicar que no tots els professionals sanitaris es van adherir a la vaga, oi? Va haver sindicats de classe que no ho van fer. Llavors, què vol dir? Que les percepcions varien en funció del sindicat o de la situació de cada col·lectiu? És que tenim diferents... O sigui, van haver-hi uns sindicats que havien acabat de firmar el dia 17 de gener el conveni col·lectiu, Comissions Obreres, UGT, el sindicat d'infermeria SATSE, que evidentment no podien convocar una vaga 3 dies després d'haver signat el conveni. Perquè, perdó, el sindicat de metges no va signar. No va signar. Va estar en les negociacions, perquè quan es diu és que no tenim plataformes, s'ha de matitzar. Ells volen tenir una plataforma on siguin els únics protagonistes. I el nostre sistema de negociació col·lectiva, i això no és un problema que ens agradi més o menys, és el sistema legal, això va per representativitat que t'has guanyat en les eleccions sindicals. I a partir d'aquesta representativitat es constitueixen les meses de negociació i a ells els toca ser minoritaris. Però no poden dir que no s'ha parlat amb ells perquè, com he dit abans, 2 anys de negociació, 29 reunions, a les quals en totes ha estat el metge i moltes de les seves reivindicacions han estat incorporades en el conveni, malgrat ells no han signat el conveni. A quin moment està ara aquest conveni? Aquest conveni ara està pendent que es publiqui en el Diari Oficial de la Generalitat. Està aprovat? Està aprovat i ara s'ha de fer el dipòsit i la publicació per part del Departament d'Empresa i Treball. Estem parlant, com és evident, amb el senyor Francesc José María, que és advocat, soci fundador i director de FJM Advocats i expert en dret sanitari, i estem fent referència a aquesta mena de sinopsi, de recull, de conclusió d'aquesta darrera vaga que ha afectat directament el sistema de salut català. En bones mans, amb Carles Aguilar, la ràdio especialitzada amb els millors professionals a Onda Cero Catalunya. Senyor José María, ha quedat clar, el sindicat de metges no va signar aquest conveni. Quines raons va adduir per no fer-ho? Bueno, jo crec que no recollien totes les seves reivindicacions, però, si em permet, eren excessives, perquè aquí el problema, i ho deia el catedràtic Josep Oliver en un article a La Vanguardia aquest cap de setmana passat, també ens hem de plantejar el tema del finançament, perquè clar, tots podem dir, volem que millori les condicions, sobre aquesta afirmació estem tots d'acord, l'administració... Però com? De quina manera ho fem? Amb quins diners, clar. Mentre tinguem els impostos que tenim, perquè al final el pot suma 100, que són els ingressos que té la Generalitat, i s'ha de distribuir entre tots els salut, serveis socials, i dintre de cada àmbit, de cada diferent àmbit, hi ha més professionals
que també tenen dret a millorar les seves... Els metges, clar. Vistes de fora, potser algunes persones poden pensar aquests 100 milions que ara hem comentat que aportarà el Departament de Salut no són diners pels metges. No són diners pels metges. Això ho ha de no quedar clar. haurien de ser. Vamos, jo crec que en principi no és l'objectiu. Són diners per facilitar això, l'accessibilitat, no? Crear mesures organitzatives, contractació, que potser poden ser contractació de més administratius, perquè l'atenció a l'usuari sigui més àgil, no? I es puguin donar les cites, etc. Per tant, no són 100 milions destinats. O sigui, el que va destinat als metges està en el paquet dels 460 milions que parlava jo abans, que és l'esforç pressupostari que fa la Generalitat per finançar aquest conveni col·lectiu. Vostè va intervenir en aquest conveni, oi? D'alguna manera? Sí. Què destacaria com a resum final, com a conclusió dels aspectes més rellevants d'aquest conveni? Quins punts podríem destacar? Jo crec que hem fet la reversió de les retallades del 2010. Han quedat reduïdes, aquell 5% que vam retallar el 2010 ha quedat reduït a un 0,88%, una quantitat molt exigua de retallades. Per tant, ara pràcticament els empleats públics del sector concertat estan equiparats als empleats de les entitats privades concertades, que fins ara estaven amb un decalaix d'aquest 5% que vam retallar el 2010. Aquest és un aspecte molt important, i a qui afecta més en números absoluts és als metges, perquè al tenir un sou molt més elevat, si el 5% es redueix a un 0,88, això només aquesta mesura suposa un increment addicional del 3,3%. L'altre increment és el 3,5% que aplicarem a les taules salarials, que hauríem de sumar amb els que són empleats públics aquest 3,3%. A les infermeres els hem equiparat amb altres llicenciats com els advocats, economistes i altres llicenciats que hi ha. Això significa que aquest any, a part dels increments percentuals, aquest any i l'any que ve tindran un increment de 1.200 euros, que Déu-n'hi-do, és un esforç molt important, i en els metges han pujat, que sempre ha estat una reivindicació històrica seva, el preu hora guàrdia. Nosaltres teníem un preu hora guàrdia que estava a 25 euros els dies feiners i 27 euros els dissabtes, diumenges i festius, i ara ha passat a 35 i 40. Però tot i això, tot i aquestes pujades, aquest augment de percepció salarial queda bastant lluny del que ells demanaven en un principi, oi? Llavors pregunto, què és el que ha fet que s'hagi acabat la vaga de moment? Bueno, el que ha fet, el que ens han dit que ha passat, que és el que sabem i que és la versió oficial que ha donat tant el sindicat de metges com el Departament de Salut, perquè nosaltres no hem participat, i quan dic nosaltres parlo de les organitzacions empresarials i altres sindicats, no hem estat en aquestes converses. S'ha creat una taula permanent entre el departament i els metges per anar tractant temes de caràcter més de tipus organitzatiu i funcional, que no pas retributiu, perquè això només es pot tractar en un lloc, i és a la mesa de negociació del conveni col·lectiu. El departament no té legitimitat ni competència per decidir sobre els aspectes retributius. Per tant, aquest aspecte retributiu sembla, i així ens ho han manifestat, que ha quedat al marge i que ara continuaran negociant aspectes organitzatius, d'autonomia de gestió que parlàvem abans, i funcionals. I aquest fet no pot comportar d'alguna manera que a mig termini es torni a produir una situació que provoqui una altra convocatòria de vaga? Sí, jo crec que la insatisfacció, en aquests moments els metges, i no només els metges, el conjunt de professionals del món de la salut està molt tensionat. Hem passat 2 anys i pico de pandèmia amb un esforç que ara ens costa recordar, però que ha sigut un esforç immens. I això està reconegut per tothom. I això crema, per entendre'ns, i per tant les costures del sistema estan molt tibades perquè hi ha molta exigència. Ara hem de recuperar l'activitat que es va deixar de fer. Però els professionals són els mateixos i no n'hi ha més professionals. I igual que estan buides les bosses de treball de metges, les d'infermeria passa 3/4 del mateix i encara amb molta més gravetat. Clar, i tot això que estem comentant, no creu vostè que perjudica
la imatge, en aquest cas dels metges a nivell social, vull dir, no estan perdent, diguéssim, la imatge que tenim del metge com a destinatari de totes les problemàtiques de salut que podem tenir? Home, jo no sé si la percepció social del metge i per extensió del professional sanitari ha variat. El que està clar és que aquestes vagues el que generen és un disgust entre els usuaris, no? S'aplacen proves, s'aplacen consultes, s'aplacen intervencions programades. Tot això, va en detriment de la salut dels pacients. Això pot afectar en determinats pacients, encara que les qüestions urgents s'atenen i s'atenen correctíssimament, o els temes del ictus, els temes oncològics, es fa un esforç per mantenir-ho dintre dels terminis correctes, no? D'atenció, però sí que és cert que els metges en aquest cas es mouen permanentment amb la contradicció entre el professionalisme que reivindiquen i la funcionarització de la seva activitat. Tot i això, el famós jurament d'Hipòcrates segueix sent vàlid avui dia. Sí, bueno, ha variat bastant. Ha variat perquè Hipòcrates, per exemple, en el jurament prohibia en el metge fer de cirurgià, perquè la cirurgia era un treball manual i això estava pels esclaus, i el metge feia de metge, de diagnòstic. Sortosament els temps han canviat. Ha canviat, Per tant, ara el jurament hipocràtic s'ha modernitzat ja fa molt temps i ja s'ha adequat. Però sí. La filosofia del jurament hipocràtic avui dia segueix sent vàlida. Totalment vàlida, i el que continua sent totalment vàlid és que dintre del que en diem la relació clínica assistencial, la fonamental és la relació metge-pacient, no? I la interlocució que tinguin i la interacció entre el metge i el pacient. Moltes vegades la queixa és no hi ha prou temps. Bueno, el temps és un recurs. Quan parlem de recursos escassos, no només són els econòmics. Els òrgans és un recurs escàs. La sang, ara veiem les maratons per recurs, és un recurs escàs. El temps, el dia té 24 hores, és un altre recurs escàs. Per tant, el que passa que jo crec que el gran error a l'hora de mesurar la manca de temps és voler mesurar la productivitat dels metges en base a minuts per visita o visites per dia. El que s'ha de mesurar és en base a la capacitat resolutiva que tinguin. Clar, perquè el metge pot resoldre el problema d'un pacient en 3 minuts i un altre necessitarà 3 quarts d'hora. Exacte. Però el que és important és que es resolgui el problema. Exacte. I per tant, aquesta equació que es fa, no? 12 minuts per visita, 25 visites al dia. Home, si cada una d'aquestes 25 visites, invento, la meitat són per firmar baixes laborals, que és un acte burocràtic, potser no caldria. No caldria, no? Per tant, tot és molt qüestionable, no? És un concepte organitzatiu en aquest aspecte. Per cloure, avui, almenys, perquè reprendrem el tema en una propera ocasió. Sota el seu criteri, com a expert, com dèiem abans, com a expert en dret sanitari, què creu vostè que caldria, això en tenim prou, 2-3 punts bàsics que vostè considera com a expert que caldria resoldre per evitar en un futur que es pugui reproduir aquesta situació i que estiguin a l'abast de la realitat que tenim avui dia a Catalunya? Jo crec que són aspectes que no tenen o no haurien de tenir una repercussió pressupostària, perquè el pressupost és el que hi ha, ara ja l'aprovarà el govern i tindrem els 40.000 milions d'euros per tota la Generalitat i això és el que hi ha. I això és el que hi ha i no hi ha més, no? Un és solventar d'una vegada el tema de la planificació, i això correspon bàsicament a l'administració educativa i sanitària central, és competència de l'Estat, i per tant millorar l'oferta de places a les facultats, millorar l'oferta de places de les especialitats per a aquelles que es necessitin, dotar d'un règim d'autonomia de gestió més àmplia que poden tenir els metges per organitzar la seva activitat, que no depenguin d'altres i que puguin tenir. Jo, en aquest sentit, també recordar només, i finalitzo amb aquest tema, que quan jo vaig ser director gerent de l'Institut Català de la Salut, vaig signar un pacte amb els equips d'atenció primària, amb tots els sindicats,
que no va signar el sindicat de metges, que bàsicament, i molt en resum, deia vinguin a treballar quan vulguin, però facin les 36 hores que tenen obligació de fer en aquell moment. Sí. I ni així van entrar. Ja dic, el metge està bé que reivindiqui el seu professionalisme, faltaria més, però també vull el bo de ser funcionari o de ser empleat públic, la seguretat, el que cobro a final de mes, i la prova d'això és que en tots aquests anys que podien els metges de primària constituir entitats de base associativa, com les que existeixen en aquests moments amb 13 CAPs de Catalunya, i només s'han constituït 13, o sigui, només 13 equips han donat el salt per dir ens fem empresaris, assumim el risc i ens autogestionem. No tenim autonomia de gestió, ens autogestionem, que seria la cota màxima d'autonomia. I, clar, vull tenir el millor de cada i a vegades no es pot tenir el millor de cada. Clar, queda clar. Senyor José María, Francesc José María, molt amable, moltes gràcies. Seguirem parlant del tema perquè això em temo que és de llarg recorregut, tot aquest tema. Anirem parlant sovint. Moltes gràcies. El senyor Francesc José María, advocat, soci fundador i director de FJM Advocats i expert en dret sanitari. En bones mans amb Carles Aguilar. La salut, el consum i la qualitat de vida en primera línia informativa. Els millors especialistes i els professionals més qualificats sempre al teu costat. En bones mans amb Carles Aguilar. En antena tots els diumenges de 6 a 8 del matí. I també al podcast d'Onda Cero Catalunya. Onda Cero, Catalunya. Et mereixes aquesta ràdio.